I aquesta és la paret dels objectes que estava pensant. A casa tinc una paret que tinc uns prestatges, que inclús vaig fer una peça de vídeo que es deia Els prestatges de la Tonglalà, que és on guardo tots els objectes taronja. I per mi els objectes són l'ànima amb tot el meu treball. Aquests objectes en moviment surten a moltes obres escèniques, vull dir que es poden veure als vídeos, i aquests prestatges guardo tot el taronja. I llavors, quan faig un quadre, vaig a buscar allà també coses, i quan ja les tanco emmarcades ja queden fixes en el quadre, però en les obres escèniques no les vaig reutilitzant i unes surten d'una manera amb una, surten d'una altra amb una altra. Llavors passa que amb aquests prestatges, aquests objectes, per mi, és com una paleta de pintor, és que són... és la meva manera de pintar. L'objecte em dona això que deia, l'ànima, el verb, et dona, no sé, a mi em dona l'acció visual. O sigui, bueno, tota la màgia de l'obra sempre hi ha, la veus en l'objecte, inclús quan és plana, estava pensant en fotografia, molts cops també utilitzo l'objecte. És una cosa que sempre m'ha tret, no? Inclús quan juguem ja de petits és aquesta cosa de tocar amb les mans l'objecte. I una altra cosa que passa amb els objectes taronja és que, clar, el fet que siguin taronja, tota una acumulació d'objectes, quan només el vas a comprar o t'atrau un pel color, és el continent, però quan els ajuntes és el contingut, i llavors dones la volta, fas de continent, contingut. Tots junts donen aquesta dimensió d'obra i s'interrelacionen, vull dir que posats d'una manera és una cosa, posats d'una altra, però sempre tenen aquest paraigües de germanor, anava a dir, que és d'identificació entre ells amb el color, que això és important també. I inclús els instruments, per exemple, estava pensant en això, que ho vaig pintar, és el Xavi Lloses, del músic de moltes obres escèniques que faig amb el Xavi. Aquest era verd, aquest acordeó, ho vaig pintar taronja. Clar, el fet de, si ve a tocar un músic, el fet de fer els instruments taronja, és això com aquest filtre que ho va artistitzant tot, que va fent de la vida art, perquè necessites veure't embolcallat de tot el que forma part, que toca el que fas, que toca, diguem, a l'art o que toca a l'obra, té que ser taronja. I en els objectes, clar, això explota, perquè és com, per mi, com de la manera que es veu més, anava a dir més atractiva o més clara, no? Amb els objectes trobo que té aquesta importància.